del Sant, perquè per hora més tard, primer que res, ja el termini, enlairant-lo, i després ens hem mudat per anar a la missa, que s'ha fet també en homenatge a doña Rosario Ferrer, que era una veïna del poble, una pianista, una música... ¡Al porro! S'ha de dir que de bon matí el que hem fet ha sigut comunicar-lo. Una morca d'oli, per a que siga més difícil, una mica lletgiscós i una mica més difícil de... Real! Així que l'agafem aquí. Guarda la cotxe. La guardem aquí. No la tenim molt. Fa compromisos, no? Va de moment por. Bé, bé. Ja que s'ha canviat. Sí. Marros, plena! Anem a robar el guany. Així no te va? Oye, plena! No, sí que te voy. Has una camareta. No, però que això que siga munt d'interi una bolsa, tío. ¿Y tú para qué me la donan a mí, puto Fran?